En aquest vídeo anem a calcular la fórmula d'un òxid a partir de la formació de l'òxid amb ferro. Partim de 223,2 mg de ferro que s'escalfen amb un excés d'oxigen i s'obtenen 319,2 mg d'òxid. Quina és la fórmula d'aquest òxid? L'estratègia a seguir és veure quina és la relació molar dels diferents elements que es combinen per formar aquest compost. A la qual cosa partirem del ferro, que tenim 0,2232 grams, es combinen amb una quantitat d'oxigen per formar el compost, que no sabem quina combinació d'elements té. El que sí que sabem és que s'han format 0,312 grams. Aleshores, per la llei de conservació de la massa, l'oxigen serà la diferència entre aquesta quantitat i aquesta, és a dir, 0,312 menys 0,2232. I aquesta quantitat és de 0,096 grams. Per tant, ho posem aquí, 0,096 grams. I ara el que hem de veure és quina és la relació molar d'estos dos àtoms que es combinen. Per tant, per al ferro tindrem que n'hi ha 0,2232 grams, ho hem de passar a mols, i per això gastem el pes atòmic, són 55,85 grams de ferro equivalent a un mol, i en això tenim 4 per 10 elevat a menys 3 mols de ferro. I per una altra banda tenim l'oxigen, que ha combinat 0,096 grams, ho passem a mols, sabem que un mol d'oxigen pesa 16 grams, i fem el compte, això resulta 6 per 10 elevat a menys 3. Per tindre la relació més senzilla possible, el que fem ara és dividir pel número més xicotet, que en aquest cas és el 4 per 10 elevat a menys 3. I tenim com a resultat que això és 1 i això és 1,5. És a dir, un àtom de ferro es combina amb 1,5 àtoms d'oxigen. Evidentment, això ho hem de transformar a un número sencer, aleshores el que hem de fer és multiplicar per 2 els dos elements i quedaran 2 de ferro, 3 d'oxigen. Per tant, la fórmula que estem buscant és ferro 2, oxigen 3. Per tant, triòxid de diferro.